pare era dibuixant i quan jo tenia 9 anys mon pare va morir. Llavors això va ser com un punt bueno, això de sempre que busqués referents, el meu referent va ser, diguéssim, mon pare. Llavors a través, ell feia un dibuix de caricatura i tot això que jo vaig conèixer, bueno, quan era gran, és a dir, quan jo era jove i ell era gran, dibuixava el tema de caricatures i tot això i això em va llamar molt i ja et dic que vaig tindre com la influència aquesta de bueno, pues sempre estar dibuixant en ell i quan va morir suposo que la vida m'ha portat a que quan estava a classe pues, dibuixava coses, als companys els ho feia gràcia. Això em va llamar l'atenció de dir, hòstia, pues, amb l'humor puc arribar a ser jo, no? A través del dibuix me sentia jo. Quan vaig fer el salto i me'n vaig anar a l'Escola d'Art de Tarragona, allí sí que vaig veure que el dibuix i a la vegada la meva forma de parlar me donava com una identitat que podia ensenyar d'on era jo a través de les meves expressions. I llavors vaig deixar de ser Hernán per a ser conegut com l'Ec. I llavors el salto va ser després quan vaig anar també a la universitat, que vaig deixar de ser l'Ec per a ser el Xec. I llavors la gent d'allí me dia així d'esta manera. I això, no sé, me va com a, no sé, animar a que el meu dibuix, bueno, pues això, feia gràcia i sempre he buscat com això, dibuixar per a fer gràcia o buscar l'humor. I el punt que em va marcar a mi moltíssim va ser quan vaig anar a estudiar a Barcelona. Recordo que va vindre un company que feia Erasmus i va vindre al meu pis amb mi i era un noi francès. I recordo que quan va arribar m'ha dit m'has d'explicar a parlar català. Ara estàvem a Barcelona, ell anava a la universitat i llavors pues, bueno, jo li vaig ensenyar a parlar del Terreno. Claro, pues Tito, que no sé què, Bonet, i claro, el tio quan anava a l'institut, bueno, a l'institut, mentira, a la universitat, pues, suposo que parlava com parlava jo i un dia em va picar a la porta, em va dir que Hernán, diu, tenemos que hablar. Diu, ¿per qué? Diu, ¿me estás engañando? I jo, ¿per qué? Diu, és que m'estàs ensenyant paraules que quan les dic a la universitat la gent se'n riu de mi. Diu, això no m'ensenyes bé. Jo li vaig dir, no, de veritat, que t'ho dic en sèrio, que la meva forma de parlar és que parlo així allí. I llavors, passat uns dies, vaig veure un documental que feien a TV3, que entrevistaven a dos abuelos de Sant Jaume, allà al Passador, i quan els van entrevistar, els mateixos de TV3 ho van tindre que subtitular. I llavors sí que esta cosa va ser com el punt de dir, hosti, que és que la meva forma de parlar és tan guapa que... I llavors sí que vaig començar a dibuixar ja les expressions mal de cor, que el xic aquell no en tenia res, no estoy enamorado, no me quieren, i jo, no, que tinc gana, que mal de cor, tinc gana. Vale? Llavors, jo crec que este punt va ser clau. Este xic no l'he vist més i tinc ganes de veure'l per veure com està o que em vegi a mi, perquè, hòstia, va començar així de broma i realment s'ha creat la marca del Terreno i aquesta identitat d'intentar explicar als de fora que el meu parlar és així, que no me l'invento, que som així. Jo sempre tenia present que volia viure a Barcelona, que aquí no em coneixeria ningú, que sempre el futur està fora i no sé què, i la zona de confort no surt, i al final me n'he donat compte que, hosti, la gent si vol que surti a la seva zona de confort, que faci el que vulgui, però a mi m'ha donat molt estar aquí, que puc generar coses aquí, que no m'ha calgut anar fora, sinó que la vida m'ha portat a que la gent me vagi coneixent aquí i anar creant la meva marca aquí. I lo de fora ja va venint al seu temps, però molt arrelat a la meva terra. Jo soc il·lustrador i a vegades me costa escriure i demano ajuda a algú, o si me costa fer números i demano ajuda a un altre. Vull dir, crec que la sinergia guapa del Terreno va ser això, gent que estàvem fora, que teníem la inquietud per donar-nos a conèixer a Barcelona, però també va passar que la vida a Barcelona no és tota i acaba sempre tornant al poble. Llavors, quan vam tornar teníem com alguna cosa a dir, hem estat allà, hem ensenyat la nostra forma de parlar i ara volem remarcar això, que no es perdi aquesta cultura perquè, a veure, el que no m'agrada a mi és anar a Barcelona i parlar com los de Barcelona. Hi ha molta gent que ho fa això, que sense voler se li apega i parlen nano o maco, i jo al·lucino. I jo em quedo en això, i llavors vull que estigui present sempre en mi. Generes tot això, camisetes, anar de paradetes, fer tallers, conèixer nova gent, conèixer gent d'altres pobles que me diuen la seva paraula, i això al final és la inspiració que realment jo m'aixeco cada matí i el que tinc pel cap és a veure quina frase puc trobar o quina frase m'han escrit per l'Instagram o què m'ha dit el company i intentar reflexar això. I al final del Terreno acaba sent la meva font d'inspiració per a cada dia aixecar-me i intentar reflexar una paraula o alguna expressió
i tindre-la allí i a veure què surt en això. Per exemple, el Llepo ha sigut, el joc de cartes ha sigut com una unió perfecta perquè tenia un munt de dibuixos, ens vam enfocar en el tema de la gastronomia i això em va donar punt a tindre això, aixecar-me cada matí, intentar preguntar als bars quin plat fan o quin és el típic del teu poble, no sé, inspiració sempre en la meva terra. La gent, la forma de ser, lo campechanos que som, lo que han passat, som un puesto també oblidat, no sé, trobo que li traiem risa a tot. Los abuelos són molt abuelos, tenen moltes històries. No sé si la gent de fora, potser sí, claro que tenen moltes històries, però tal com ho conten ells, pareix que sigui algo únic i que sigui molt identitari. Bueno, que sí, que és d'aquí i això me llama. Crec que això és el que ens fa característics. Que jo a veure, que potser li conto les il·lustracions que faig a un paio gironà i no li faig gens de gràcia, diu, hòstia, no sé com parleu, raro. Però entre nosaltres jo crec que és bonic perquè potser Sant Jaume diuen l'aubergina d'una manera i a l'altre poble diuen de l'altra i inclús entre nosaltres mateixos creem la riquesa esta de l'humor o de la identitat, que cada un té la seva coseta i crec que això mola. Tinc un munt de projectes, no puc estar sempre enfocat en el tema d'il·lustrar coses del Terreno, perquè al final acaba sent com el hobby. Tinc altres feines que em fan això, aixecar-me al matí, cagar-me segurament en tot perquè no em surt el que vull fer i en canvi el Terreno és una cosa més fàcil que puc anar fent al meu rotllo i que vaig creant cosetes al meu rotllet i ja està. Però en definitiva seria anar a buscar un cafè i assentar-me davant de l'escriptori, aquí a l'ordenador i intentar dibuixar, fer coses, equivocar-me. Hi ha dies que no serveixen de res però han servit per afilar la punta del llapis, és a dir, hi ha dies que em noto de dir porto aquí 8 hores i no he tret res, però en un demà sí que surt, sempre acaba sortint. La meva vida, a veure, és simple, m'aixeco, dibuixo i ja està, i me'n vaig a dormir, sincerament. Sé que és molt així, però és el que me plena i bàsicament és això, la inquietud de no tindre algo fijo és el que me fa dibuixar més. I crec que si tingués feina continuada deixaria més això i potser no deixaria més o no sé. I no sé, la meva inquietud és sempre com a crear. Encara que sigui això, ara fa poc vaig iniciar un podcast que vaig fent unes veus, gravo veus i me les canvio i me vaig autocontestant i vaig iniciant projectes, no sé, me plena molt. Estem esmorzant un platret de callos acompanyat d'una botelleta de vi de la casa en un sifonet, Cinteta segur que te la fa una graciosa, també. Però això, que avui si mos acompanyeu, meus xiquets, fotrem un programa de forquilla i gabinet. Comencem. Normalment quan faig alguna edició de samarreta en serigrafia sempre faig edicions limitades i la idea és com a crear el meu bando i que la gent compri aquesta samarreta i que no sigués en un Zara, que la gent pugui vindre i comprar-me la samarreta sempre. Llavors algunes de les frases que m'han marcat i que van ser les que no he tornat a fer van ser mala sombra, poc suc, pa allí, pa allà i correrà el gínjol. Aquestes 4, no sé per què, però sempre les he portat en mi i van ser com el punt de partida a que nasqués del Terreno. És a dir, pa allí, pa allà jo crec que és l'estrella, sempre l'he mantingut i és el que sempre dic, vamos. Ara ja no tant, perquè no em menjo d'aquí, però abans sempre anava pa allí, pa allà, ara no puc tant, però sí.